Bonjour lucidus. Après la multiplication en rectangle, vas apprendre à faire une multiplication pausada en colonne. Prenons comme exemple le calcul 427 cop 6. Per lo pausa en colonne es comme toutes les opérations, cal aligna les unitats amb les unitats. Ici, le 7 de 427 se deu alignar amb el 6 perquè són dues unitats. Si fazíem aquest calcul amb el rectangle, metríem el 400, el 20 i el 7 en alt i el 6 sul costat. Dins la casa del fons, faríem 6 cop 7 igual 42. Lo podríem pausar ici. Dins la segunda casa, faríem 6 cop 20, en començant per 6 cop 2 fa 12, et le 0 de 20 que fa 120. Et lo podríem pausar ici. Et enfin, dins la darrera casa, podríem fer 6 cop 400, amb els 2 0 de 400 que se meten a la fi del 24, perquè 6 cop 4 fa 24. Et le 2400 se pourrait mettre ici. Puis, suffirait de calculer 42 mai 120 mai 2400. Et tout à coup fa 2562. Aquest calcul és un model de multiplicació pausada, mas podem fer encara més ràpid i sobretot més curt. Ja vas prendre l'habitude de colorar cada xifra en funció de sa place. Les unitats d'un color, les desenes i les centenes d'un altre color. En dessous, el 6 serà d'un quatrè color. El 6 va se calcular amb el 7, amb el 2 i amb el 4. Et com risco de haver de retengudos, anem instal·lar sul costat una brústia per mettre les retengudos. Et puis, podem començar el calcul. Et anem començar amb les unitats. Donc, anem calcular dins el cap 6 cop 7. 6 cop 7 fa 42. Si sabes pas acorde per cor, podes tot junt ajudar de la taula de Pitagore. Le 12 de 42 va s'instal·lar en dessous de les unitats. Et le 4 va venir se mettre dins la brústia de retengudos. És una desena, nos en ocuparem al moment de les desenes. Quand és acabat, anem calcular 6 cop 2. Atenció, penso que 6 cop 2 me que sem déjà les desenes, donc és 6 cop 20. 6 cop 2 fa 12, et el 4 de les desenes de tot arro que és dins la brústia fa en tot 16 desenes. Podem eliminar el 4 de la brústia perquè nos hem ocupat d'ell. Et podem instal·lar el 6 de 16 en dessous de les desenes et el 1 dins la brústia de retengudo. Enfin, podem calcular 6 cop 4. 6 cop 4 fa 24 et el 1 de la brústia farà donc 25. 25 centenes. Podem eliminar el 1 de la retenguda et podem marcar directament el 25 en dessous de les centenes perquè el calcul après les centenes és acabat. Aquí, lucidus, que s'hi fa una multiplicació pausada en colonna. Suffís de distribuir el 6 o el xifre que és en bas amb cada xifre de naut en començant tot junt per les unitats en fazent pla atenció de pas d'oblidar les retengudos. Aquí, la multiplicació pausada és acabada.